pensat que dient alguna cosa? Doncs sí, a mi m'agradaria comentar que avui és el Dia Internacional dels Nens Víctimes Innocents d'Agressions i destacar que nosaltres, a la política catalana, hem procurat donar cobertura als nens que són objecte d'agressions i de maltractes. I, per exemple, hem presentat i es va aprovar al Parlament iniciatives contra el bullying a les escoles, concretament també contra el bullying als nens LGTBI, i també nosaltres vam presentar una sèrie d'iniciatives molt complertes perquè els centres d'acollida de la Generalitat, d'aquests menors que molts cops han d'escapar de les seves llars, tinguin una adequada cobertura per part dels serveis d'acollida de la Generalitat. Tot això es va fer a instàncies de Ciutadans i van ser iniciatives de Ciutadans que pels vots del Parlament es van poder aprovar, i esperem que aquestes iniciatives, en un dia com avui, siguem conscients que l'activitat política ha d'estar també al servei d'aquestes persones, i volia destacar-ho en un dia com avui. Sembla, canviant de tema, sembla que Junqueras ha estat avui a RAC1 i segueix confiant en que s'aprovaran els pressupostos, si hi ha acord. Què en penses? Jo no sé per què diu això el senyor Junqueras, si la CUP està reiterant que no aprovarà aquests pressupostos. Nosaltres pensem que la CUP ja ha dit que no els aprovarà, i a nosaltres el que ens sap greu és que el govern estigui com a hostatge d'un partit absolutament no col·laboratiu amb el sistema que tenim, que són gent que va contra l'euro, contra Europa, un partit antisistema, i és molt perillós pels catalans i per l'estabilitat econòmica i per la feina de tots que sigui un partit antisistema qui ha de demanar què farem amb els pressupostos. En tot cas, nosaltres el que pensem és que ja ens estem encavalgant amb els pressupostos de 2017. Al mes de setembre i octubre ja toca fer els pressupostos de 2017. Si aquest govern és incapaç de fer els pressupostos del 2016 en aquestes altures, pensem que què passarà amb els del 2017, que toquen d'aquí a pocs mesos. Per tant, no tenim confiança en aquest govern tan inestable, i el que pensem és que aquests pressupostos, que són per ells els pressupostos de la independència, no es podran portar a terme mai. Parlant sobre el Partit Liberal Europeu, ja estan dins del partit, dins de l'executiva, què suposa això per Ciutadans, un tema de projecció internacional? Sí, suposa, per una banda, una projecció internacional, per altra banda, clarificar molt que nosaltres, el nostre espai a Europa, estaria al liberalisme democràtic, a la democràcia liberal, i també destacar que aquestes integracions en partits d'àmbit europeu és el que suposa la veritable Unió Europea. O sigui, nosaltres som un partit que vol estar a Catalunya, Espanya i Europa, som europeistes, i el pertànyer a un partit d'abast europeu demostra que la Unió Europea és possible i que podem homologar els partits polítics amb tota la comunitat europea. Això és molt important per nosaltres. Convergència i Unió s'havia oposat aferrissadament a que siguéssim nosaltres formessin part d'aquest partit d'ALDE, però no han pogut fer-ho. Nosaltres tenim molt més pes ara per ara que Convergència al partit ALDE. Nosaltres som un partit espanyol amb 40 diputats al Congrés, som la segona força aquí a Catalunya, i per tant som molt més interessants com a actiu a la Unió Europea, on tenim dos diputats també, que no pas Convergència i Unió, que és un partit avui dia que només comptava amb 8 diputats al Congrés d'Espanya. Com valora això, que Convergència fos l'únic partit que suposés a la seva entrada al partit? Doncs com a una conseqüència normal de la seva decadència, perquè Convergència i Unió cada cop pinta més aquí a Catalunya, i nosaltres cada cop pintem més, no només aquí a Catalunya, sinó també a tot Espanya. I aquesta feblesa de Convergència provocada per les seves pròpies errades els hi està passant factura i ha provocat que ALDE prefereixi a Ciutadans que no passa a Convergència.